Fa dos mesos, en Marc i en Didac van decidir apuntar-se al Marroc Challenge, un rally que els farà travessar el desert del Sahara durant 6 dies de cursa. Ho faran en aquest cotxe, un Suzuki, el vehicle que han fet servir sempre a les seves rutes de muntanya. El 3 de desembre marxaran de Cardedeu per començar la seva aventura sobre rodes. La sortida oficial serà l'endemà, a la Nucía, a Alacant. Un cop de la Nucía passem les verificacions tècniques, agafem carretera fins a Almeria, on passem les segones verificacions tècniques, també passem verificacions burocràtiques de temes passaports i tot, i d'allà ja embarquem amb el barco cap a Melilla. I un cop a Melilla passem al Marroc i d'allà ja comença la primera etapa de 500 quilòmetres, que és l'etapa més que hi haurà pista forestal i asfalt només, per arribar al desert i ja començar segona, tercera, quarta i quinta etapa, tota pel desert. Per encarar les 5 etapes del seu repte tindran 2 dies de formació específica, tant per fer les verificacions tècniques com per rebre consells sobre la ruta i la nova cultura que visiten. Aquestes setmanes, en Marc i en Didac estan lligant tractes amb els espònsors del projecte i també fent els preparatius del Suzuki als tallers Buïssa de Cardedeu. Principalment el que li farem és un repàs de tot l'estat del motor per deixar-lo completament fiable per poder baixar al desert. Hem de comptar que és un cotxe de 26 anys amb 215.000 quilòmetres ja a sobre. I després hi haurà un parell de preparacions més enfocades a la conducció allà, com podria ser les elevacions de les tomes d'aire, aixecar el cotxe, fer-lo una mica més ample perquè sigui més estable i ficar-li els pneumàtics adequats per poder circular per sorra. És la primera vegada que els dos conductors s'animen a fer una prova d'aquestes característiques. Fins ara feien sortides entre els boscos i algun circuit pels 4x4. A veure, nervis, sí, sempre n'hi ha fent una prova d'aquest tipus. És algo que trobo bastant normal. Vulguis que no, te'n vas molts quilòmetres lluny de casa i estàs en un ambient que és, com dir-ho, complicat, el desert. Nits molt fredes, dies molt calorosos. Vés a saber què ens trobarem pel camí, però ens ho agafem amb ganes, amb filosofia, i tenim això, moltes ganes d'anar-hi i provar i arribar a casa, òbviament.